Hola, què tal? Comencem aquí un nou programa, Tu Mateix, un nou programa amb un format completament innovador. Entrevistem a persones que no són conegudes. Estem farts, estem tips cansats de gent que ens ve a explicar el seu disc, la seva obra de teatre o la seva vida. No, aquí tenim gent que ens ve a explicar anècdotes, ens ve a fer passar una bona estona. Gent de carrer, qualsevol persona. Per tant, comencem aquesta entrevista i tenim amb nosaltres avui el primer dia a Marcel·lí Casanovas, una gran persona que demanaria un gran aplaudiment. Com estàs, Marcel·lí? Bé? Bé, molt bé. Molt bé. Nerviós? No. Què tal, Marcel·lí? Com està? Sí, bé. I haig de dir, sincerament, que jo li tinc molta enveja, perquè vostè està jubilat. Sí. I, clar, doncs, vostè ja no treballa. No. Vostè ara té una vidorra impressionant. Això sí. Sí, Sí, no? sí. O sigui, se'n va a dormir tard, s'aixeca tard, juega cada dia... No, això d'anar a dormir tard i jugar cada dia, no. Aixecar-me tard sí. Bé, però ja està, diguéssim. Ja està, sí. És feliç vostè amb la seva dona? Què Home, fa? el que passa és que no en tinc de dona. Ah, No n'he tingut mai. No. que curiós. O no? No. Més que res que no m'he casat. No s'ha casat. I per què? No ha tingut l'oportunitat? No ho sé, no m'he casat mai. No s'ha casat mai. No. És perquè jo era carnisser i no sé, el carnisser Sí. sembla que això d'anar sempre Sí, al gabinet ja. les assustava una miqueta i tal. No m'he casat mai. Vale, I ara ja em sembla que, no sé, Sí, no es pot dir mai, però em sembla que ja no... No. Doncs molt bé, vostè ara mateix ha comentat que era carnisser, no? Sí, carnisser. Carnisser. I escolti'm, com va començar aquesta professió? De molt jove, li va venir tard? No, el meu pare tenia un amic que era carnisser i va dir: mira, el meu noi vol treballar. Jo no volia treballar, però ell va dir: el meu noi vol treballar. I em va posar allà com a aprenent. I li agradava, doncs, ser carnisser, no? No. Gens. No. Però va ser la seva feina tota la vida. Sí. I no li agradava. No. M'està dient que no s'ha sentit realitzat. No. Amb aquests 50 anys no m'he sentit realitzat. Gens. No. No li ha agradat. O sigui, vostè tallava la carn o desgana? Home, desgana sí que en tenia. No, clar, sí, no. És una frase. És desgana que no en tenia ganes de tallar la carn. Bé, abans de ficar-nos més en la seva vida i parlar més àmpliament amb vostè, m'agradaria fer un petit anàlisi psicotècnic. Psicotècnic, perquè vostè, perquè l'audiència conegui una mica més com és la seva personalitat, per apropar-nos a les persones que ens estan escoltant i perquè el coneguin a vostè més a fons. Per tant, per això tenim un expert en test. Que passi el Ferran, sisplau, que passi. Hola, què tal, Ferran? Com anem? En Marcel·lí, molt de gust. Seu, sisplau. Mira que et porto més a més jo. Això està molt bé, perquè després de l'anàlisi psicotècnic que porto fet... Doncs vinga, podem començar, no? Sí? Endavant. Llavors, vostè el que ha de fer és respondre amb sinceritat i rapidesa. No s'ho ha de pensar. No s'ho ha de pensar. No, són preguntes fàcils, ja estan triades així. Sí? Preparat? Som-hi. Primera pregunta. Marcel·lí o Marcel? No, Marcel, jo em dic. Marcel. Bueno, jo li he estat dient tota l'estona Marcel·lí. Jo no deia res, però jo em dic Marcel. És aquesta... Aquí dintre ja sóc el Marcel. En Marcel, vostè és sempre Marcel. Sí. Perdó. Segona pregunta. Color que detesta i per què? El vermell. El vermell, per què? Perquè fa 50 anys que estic matant bitxos i el vermell... Era abundant. Era abundant, no m'ha agradat mai. Mar o muntanya? Mar. Està molt bé. Animal per matar, ja que vostè porta Animal per matar? Sí. Preferit? Home, jo preferiria no matar cap, però animals donen matats ja, però morts. És un home pacífic. Té mascotes, vostè? Un gatet. Un gatet. Com es diu? Com es diu? Sí. Es diu Gary, de Gary Cooper, perquè m'agrada molt. Però més li dic Gary. Molt bé. Què en pensa de Mozart? Perquè, si em permet, Gerard, avançar que el nostre convidat és un amant de la música. És a dir, què en pensa del gran geni? Mozart, de totes maneres, no sé, se'm fa una mica espès, perdonin, Sí, se'm fa una mica espès, sí. Doncs miri que és molt... Sí. Molt clar, És molt conegut. Masses notes, no? No sé, se'm fa espès. Què detesta? Miri, detestar no detesto res, però he detestat durant molts anys ser carnisser. Molt bé, per la següent pregunta,
m'ha d'acabar la frase. La frase és, atenció, sí? Els bous primer se'ls hi talla els... Collons? Sí, vinga. Podria ser. A veure, la nostra audiència està molt interessada en saber, vostè, que és un home del món, quina és la tonteria més grossa que ha fet mai per amor? Per amor? Per amor. Home, una vegada sé que vaig escriure un poema amb una dona, amb una senyora, una noia, sí, era un poema molt llarg i era una noia que tenia 13 anys. Jo en tenia 14. Sí, i es va acabar així. I ja per finalitzar, Gerard, atenció, què farà quan surti d'aquí? Miri, si no els hi sap greu, el que faré serà un riu perquè no em puc aguantar. Bé, després d'aquest psicotècnic, tota la nostra audiència sap com pensa exactament el nostre convidat. És a dir, que això ja ha acabat. Doncs moltes gràcies, Ferran. Senyor Marcel. Marcel, espero que li hagi agradat. Bé, ens veiem la setmana que ve. Igualment. Bé, Marcel, com molt bé comentava el nostre company, ha dit que vostè la seva passió és la música. Sí, senyor, sí. Això és... La meva música és el meu hobby. Sí, no, ja veig que s'il·lumina la cara, no? Sí, senyor, ja té raó. I d'on li ve aquesta passió per la música? Mira, aquesta passió per la música me ve des de petit. Mira, tinc una cosa innata. Sí? Sí. Va ser néixer i com es va iniciar? Vostè és autodidacta o ha fet No, classes? autodidacta. Mira, i vaig començar xiulant. I em sortien les melodies xiulant, no sé per què, deu ser un do que tinc, sí. I a través de la xiulament... Llavors vaig anar-ho treballant, però jo sol sempre, i ara considero que home, sap greu dir-ho, però és bastant important la música. Sí. Bé, i vostè ha de tenir un referent, uns grups, no? No, ho faig jo sol. Toco el piano amb... No, però si ha tingut algun grup, alguna referència, o no, vostè... No, jo sol m'ho faig jo sol. Res. Jo sol m'ho faig jo sol. Bueno, toco a vegades a 4 bandes, però són les 4 són meves. Toco amb un piano que tinc a casa i amb un altre piano també toco. I llavors ho registro d'una manera que sembla que... Clar, ja molt ben pensat. Sí, clar, vostè fa una mica... Jo també en sé de fer coses d'aquestes que vostès fan, sí. I ha fet algun disc o ha tocat en directe o com... Bueno, sí, amb el CD rock, no, amb CD rock en faig. Sí. Els faig jo mateix i sí, n'he fet diversos. Ara, en directe, no